Ràdio Vilablareix presenta La notícia positiva, de la mà de Rosa Anticó. El dimecres 13 de febrer es va celebrar el Dia Mundial de la Ràdio, instaurat per l'UNESCO l'any 2011. Ràdio Vilablareix va voler sumar-se a aquesta iniciativa programant una setmana, de l'11 al 15 de febrer, de portes obertes i amb molts actes diferents cada dia. Gravacions de música en directe, entrevista amb David de Montserrat, coautor del llibre Lliures o Morts, i amb Esteve Rovira, director de la sèrie La Riera. Taules rodones amb els alcaldes de Quart, Sarrià i Vilablareix, amb les entitats del municipi i amb els alumnes de l'IES. Varen passar per l'emissora Joan Jobós, que ens va cantar Cançó per Elna, Carles Cors de la Crupier amb les cançons Jove Franc Tirador i Joc del telèfon, Rubén i Nando de Nyandú amb fotos de calaix i Vaig caminant sol, Arnau Aymeric i Albert Avilés d'Every Night, Cris Joanico ens va cantar L'oca somera, Pedres que es ratllen i Si vens, Edgar Massagú de Pulpo Pop amb Lament per un amic i El cantar de los pobres, Guillem Soler de Boas. I també hem comptat amb l'alegria contagiosa de Nil Moliner, Aleix Martí, Marc Colomer, Jordi Vilaseca de Civit, que han cantat Novembre, Que tinguem sort i una altra realitat. Va ser una setmana molt densa i molt fructífera. Tant els components de les taules rodones com els cantants que varen venir van quedar molt satisfets i se'n varen anar amb un tornarem. Per la seva part, l'UNESCO va fer ressò en la seva pàgina web de les nostres activitats, al costat tan sols de dues altres entitats de la península Ibèrica.